Amb el procés de fusió no sabem si hi guanyarem. Seria apostar per la incertesa del que pot passar i viure amb una dosi massa elevada de risc. A més, perdrem la nostra identitat com a organització i entrarem en un procés massa difícil on segurament sorgiran disputes entre els agents de les cooperatives. Sincerament, no val la pena arriscar-se. La Marina opta per la prudència. Potser ha pres la posició més acomodada, ja que tot allò que surt de la nostra zona de confort sempre té el risc de desestabilitzar la rutina que ens fa funcionar amb una certa normalitat. El compromís i la visió integrada, però, exigeixen que tinguem la capacitat de prendre riscos controlats per fer avançar les nostres organitzacions.